Gràcies, senyor síndic. Com resulta del que venim d'escoltar, el projecte de llei modifica el Codi de l'Administració amb l'objectiu de regular l'utilització de les noves tecnologies en les administracions públiques, permetent dotar el nostre ordenament jurídic del marc normatiu necessari per a l'utilització de mitjans tecnològics en les relacions internes de les administracions públiques i en les relacions d'aquestes amb els ciutadans. En definitiva, aquest projecte de llei, que, cal insistir, arriba a final de legislatura, buscaria donar compliment al compromís de la majoria d'EDA de modernitzar l'administració pública i d'implementar la coneguda administració electrònica. Òbviament, compartim l'objectiu de la llei i la necessitat de modernitzar l'administració, però pensem que, després de dues legislatures de promeses de fer més eficient l'administració, el projecte de llei es queda molt curt. Així, el text parteix del Codi de l'Administració vigent, codi que, com hem sentit, data de l'època preconstitucional, i es fan petites modificacions i s'afegeixen articles relacionats amb l'administració electrònica. A parer nostre, un canvi com el que es pretén, la modernització de l'administració per passar de l'administració de paper, del paper a l'electrònica, requeria una redacció d'un nou codi. L'administració electrònica implica un canvi substancial en el procediment administratiu i requereix una revisió més important del text actual que ordeni el sistema i reguli un veritable procediment administratiu comú a totes les administracions públiques, definint clarament els requisits de validesa i eficàcia dels actes administratius amb el component electrònic que això implica, assegurant així la seguretat jurídica. En definitiva, creiem que calia una reforma integral i estructural que permetés ordenar i clarificar com s'organitzen i relacionen les administracions, tant externament amb els ciutadans i les empreses, com internament amb la resta d'administracions i institucions de l'Estat. En la situació actual, amb l'administració de paper i amb l'introducció de l'administració electrònica. El treball en comissió ha permès millorar el text inicial i, al nostre entendre, introduir més substància al mateix per permetre l'aplicació de l'administració electrònica. Efectivitat de la reforma que el projecte inicial ens plantejava dubtes pogués tenir. A tall d'exemple, destacaré que s'han introduït canvis per assegurar la interoperativitat, el desenvolupament de la gestió documental electrònica, la protecció de dades personals i l'establiment de terminis tancats perquè totes les administracions públiques del país desenvolupen mesures necessàries per implementar de manera eficaç l'administració electrònica. En definitiva, tot i lamentar que no s'hagi fet un pas més valent i decidit per avançar cap a l'administració electrònica i la modernització de les administracions públiques, i això malgrat els compromisos adquirits davant els ciutadans, creiem que les bases que el projecte de llei estableix permetran un avenç en aquesta matèria i millorar l'eficiència de l'administració, sense perjudici que, estem convençuts, caldrà en breu una revisió més àmplia del Codi de l'Administració. En aquestes circumstàncies, els consellers generals del PS donarem suport al text final que avui sometem a debat. Moltes gràcies, senyor síndic. Algun altre conseller desitja intervenir? Senyor Gerard Alís. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, jo també volia anar una mica en línia al que ha comentat el senyor Costa. Crec que es fa un avenç, que és positiu, però sí que és veritat que el temps passat, el temps d'anàlisi, no està donant el resultat que s'hauria de donar en optimitzar i agilitzar la burocràcia que tots sabem existeix en aquest país en matèria de tràmits administratius. I, per tant, també comparteixo, estem fent passets, no passos ferms, i caldria accelerar. I en aquest sentit, doncs, encoratjo el govern a agilitzar la simplificació de tràmits i a requerir o a demanar a les administracions públiques que col·laborin per introduir quan abans aquests sistemes digitals per permetre facilitar l'administració electrònica, la no duplicitat de documents i agilitzar i facilitar la relació del ciutadà amb l'administració. Moltes gràcies, senyor síndic.